Poneos cómodos y disfrutad de la sesión. Mi nombre es Dr. Mengele y trabajo para las SS. Solo tenéis una hora para salir de aquí. Si no lo lográis, os echaré a los perros. Per què tios molt dolent? Bueno, és del que es tracta, crea una mica d'inquietud als jugadors. Intens, que això ja ha començat, tios! I tios, i tios. Semblen ben bé de veritat, eh? Die, Lichter, Sing, Un. Algú sap alemany? Ja! Si l'alemany és molt fàcil. I què diu, què diu aquí? Die vol dir dia, això segur. Segur, perquè en anglès vol dir morir. Vigila, rei! Ah, podria ser una trampa, això, eh? Diu, tio, que no es pot tocar, això. Que el Mengele és mentideta. Ja veureu com aquesta guillotina no talla una merda. Pues pots fer un collons ens has portat, Edu, però això passa amb un tipus d'inspecció tècnica de riscos laborals, o què? Boig per tu. I això vol dir que tenim un problema majúscul. Hem de buscar una sortida d'aquí. Les escape no acostumen a estar tan personalitzades. Té cops amagats del teu Edu. Ah, sí? I què més m'amaga? Vas votar el Montilla? Però com vols que jo votés el Montilla? Sé molt bé que aquest assassí ha demostrat saber coses de nosaltres bastant, bastant ocultes, eh? Segur que et dius Edu, no? Perquè jo no sé què creure'm i què no. Oh. I amb el teu número de vegades que m'has posat les banyes i sortim d'aquí una vegada. Queremos salir. ¡Nine! ¿Cómo que nine? ¿Qué vol dir nine? No sé, no em ve.